Jo ho tinc molt clar. Quan surto a comprar ho faig a Torreferrera i trobo de tot i de molta qualitat. Si vull cuinar un bon menjar, al costat de casa trobo producte fresc, de qualitat i proximitat. Quan hem de fer una celebració, aquí a Torreferrera tenim de tot, tant als restaurants, cafeteries, pastisseries, tenim productes de molt bona qualitat. A Torreferrera trobem tot tipus de productes i serveis saludables i, el més important, professionals i especialistes que ens poden assessorar. Jo compro i consumeixo aquí als comerços del poble. D'aquesta manera contribueixo a que els negocis continuen oberts. Quan vull alguna especial, com per exemple tallar-me el cabell, aquí al poble em coneixen i saben com m'agrada. Quan m'envien a comprar, a casa saben que em coneixen i se'n refien. Els bars, restaurants i negocis són el punt de trobada a la gent del nostre poble. Aquí els negocis estan a prop de la gent i saben de les nostres necessitats. Compro a Torreferrera.